La Malala és la guanyadora més jove d'un Premi Nobel. Recordarem la seva història. Va desafiar els talibans. I gairebé li prenen la vida. Volia defensar el meu dret a estudiar. Volia que el món sencer ens escoltés. La Malala s'ha convertit en un símbol per a l'educació de les noies. Un llibre i un bolígraf poden canviar el món. És una noia molt valenta. El coratge de Malala. 30 minuts a TV3, diumenge a la nit, després de la Fórmula 1.